Ens trobem a l'Hospital Comarcal de Blanes, que pertany a la xarxa de la Corporació de Salut del Maresme i la Selva. Som una corporació que inclou la cobertura sanitària a 240.000 habitants, des de Canet a Tossa, i per això disposem de dos hospitals d'aguts, a l'Hospital de Calella i l'Hospital de Blanes. En l'Hospital de Blanes tenim centralitzada l'activitat quirúrgica i d'ingrés de traumatologia per donar cobertura a aquests 240.000 habitants. El nostre servei ha estat acreditat com a unitat docent en formació de metges residents de traumatologia i creiem que és una oportunitat única per poder formar-se com a especialista en un centre que, tot i ser comarcal, té uns números, xifres i especialització excepcional. Aquest hospital pensem que és ideal per la vostra formació com a metges residents, per la proximitat tant en els equips quirúrgics com en els malalts, per la volum i quantitat de feina que tenim i per la transversalitat. Tenim formació en metges interns residents en medicina interna, en geriatria, en medicina familiar i comunitària i formació d'infermeria. A l'Hospital de Blanes disposem d'un nou bloc quirúrgic, amb instal·lacions d'última generació. Són 3 quiròfans d'alta tecnologia, amb connexió per emissió en directe d'àudio i vídeo, on realitzem més de 3.700 intervencions anuals i més de 700 cirurgies de pròtesis articulars. També disposem d'una unitat especialitzada en cirurgia de columna, equips d'experts en cirurgia de peu, genoll, espatlla, mà, raquis i maluc, i també disposem de diversos projectes innovadors en tecnologia 3D, participació en assajos clínics i projectes de cirurgia robòtica. Una unitat especialitzada en cirurgia de columna vertebral, equips d'experts en cirurgia de peu, genoll, espatlla, mà, raquis i maluc, projectes innovadors en tecnologia 3D aplicada a trauma, participació en assajos clínics multicèntrics i projectes en desenvolupament per cirurgia robòtica en artroplàsties. A la nostra unitat docent apostem per una formació d'excel·lència, combinant la pràctica clínica amb la innovació tecnològica i la recerca. Aquí no només et formaràs com a especialista, sinó que seràs part activa d'un equip que avança cap al futur de la traumatologia. Si us animeu a venir, trobareu una acollida immillorable, un ambient molt distès i un equip d'infermeria molt professional i molt potent. Si busques una formació de qualitat, amb proximitat i amb tecnologia d'avantguarda, la Corporació de Salut, i en aquest cas l'Hospital de Blanes, és la teva millor opció. Benvinguts, us esperem amb moltíssima il·lusió.